Són joves, alguns amb feina i altres encara estudiant, que cerquen una millor orientació professional. S'han inscrit en aquesta activitat formativa que du el nom de Treballar l'hivern als Pirineus. Volen saber quines són les oportunitats laborals en aquest sector, quins perfils es busquen i quina és la formació requerida. No m'ho plantejo per aquest hivern en concret, però sí, potser, doncs, a un parell d'anys vist o així, mm, sobretot doncs, venien per conèixer ja una mica uh, uns anys abans uh, les possibilitats que hi ha. La veritat que em sembla, em sembla molt bé perquè hi ha molts joves que acaben la carrera o que acaben els seus cicles formatius i no saben com buscar feina o com, o com adreçar-se o com moure's els currículums i a més llavors doncs, em sembla perfecte. Bé, doncs la veritat és que ja n'he fet més d'una i que van molt bé perquè moltes vegades et diuen coses que desconeixes, llavors doncs són molt útils. Un treballador del sector i expert en la matèria els ha explicat quines són les feines que es realitzen en les estacions d'esquí, com la de monitor d'escola, control d'accessos o cambrer. Hem de pensar també que les estacions generen a la pròpia vall on estan ubicades un gran nombre de, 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 de llocs de treball durant la temporada, sobretot en hostaleria. Hem de tenir en compte que hi ha molts, molts hotels, restaurants, altres serveis fins al mes de novembre, la Regidoria d'Adolescència i Joventut, en col·laboració amb Barcelona Activa, programa activitats d'orientació professional, cada una encarada a un sector diferent, com l'hostaleria, les telecomunicacions o el turisme, sectors primordials per a l'accés de joves al mercat laboral. Sempre amb aquell punt de retorn i que, per tant, doncs, lògicament, la ciutat en el seu moment també estigui preparada per tornar a rebre, que torni a estar en aquells estàndards i nivells d'atur baixos que lògicament facin que la gent no s'hagi de moure, si no és pura i estrictament per una qüestió de voluntat. A més, els joves que vulguin rebre informació de manera permanent poden dirigir-se al Centre d'Informació i Assessorament a Joves al carrer Sant Oleguer.